Gestió de residus de laboratori en la Universitat de València. Us donem la benvinguda al Laboratori de Química General en la Facultat de Química de la Universitat de València. En aquest vídeo es mostra el programa de gestió de residus que es realitza en aquest laboratori i que serà equivalent al de la resta de laboratoris de la universitat. En les pràctiques de laboratori, els residus es recullen selectivament en envasos perfectament etiquetats i adequats per a líquids, sòlids o tallants i punxants. Cadascun dels contenidors ha de portar pegada una etiqueta que indique la descripció del residu, la seva perillositat i el codi LER, o Llista Europea de Residus, i que assigna un codi diferent en funció del grup al qual pertany el residu. Aquesta llista LER engloba tot tipus de residus, no únicament els de laboratori. Els residus assenyalats amb un asterisc són residus perillosos. Una vegada envasats i etiquetats, els residus de laboratori es traslladen fins a un magatzem adequat per a aquest propòsit i que es troba al campus de Burjassot de la universitat. Allí poden romandre emmagatzemats per un temps no superior a 6 mesos fins a recollida per un gestor autoritzat. En funció del tipus de residu, aquest gestor actuarà com un centre de transferència fins al seu trasllat a un gestor final o directament com un gestor final per a procedir al seu tractament i valorització de manera òptima. Per tant, un gestor no sempre queda a prop del lloc de recollida. Els gestors s'especialitzen segons el tipus de residu i dissenyen les seues instal·lacions de manera adequada al mètode de tractament. Per exemple, en el cas de dissolucions àcides o bàsiques, procedeixen a la seva neutralització. En el cas de dissolvents orgànics, es destil·len. I així per a cadascun dels tipus de residus generats. Els envasos buits també es netegen i es reciclen. Malgrat això, sempre queden residus que han de ser incinerats per la seva elevada perillositat o han de ser inertitzats mesclant-los amb calç o ciment per a poder enterrar-los de manera adequada. D'ací la importància de la minimització en la generació de residus de laboratori. En els laboratoris de la Universitat de València, i més concretament en el Laboratori de Química General, se segueix des de fa més de 20 anys amb una política de reducció de la quantitat de reactius i de la grandària del material emprat per a la realització de les pràctiques. A més, es dispensen els reactius emprats per l'alumnat en flascons més xicotets, per evitar haver d'eliminar tot el reactiu original en cas d'una possible contaminació en la seva manipulació. Exemples d'aquesta reducció de la quantitat de reactius i del material poden veure's en diferents pràctiques, com ara la síntesi d'un compost orgànic, en la qual es va rebaixar la quantitat original de reactius en un 75% fins a arribar a una escala òptima de treball, o en la pràctica de termoquímica, en la qual es va canviar el calorímetre comercial de 500 ml per un de 25 ml, construït en el servei de bufat de vidre de la universitat, i que ha suposat un estalvi del 90% dels reactius utilitzats, i així per a la resta de pràctiques que es realitzen en el Laboratori de Química General. Tot això ha permès, a més de reduir la quantitat de reactius i, per tant, dels residus generats, aconseguir altres objectius addicionals. Treballar a petita escala augmenta la manejabilitat del material i, per tant, la seguretat en el seu ús. Això permet una menor generació de vidre trencat i una reducció en el cost, tant de reposició com de la seva gestió com residu. També aconsegueix un augment en la seguretat i higiene en el laboratori, perquè hi ha un menor nombre d'accidents per focs, explosions o per vessament de productes químics. També es redueix la duració de l'experiment, que repercuteix al seu torn en una reducció de l'aigua utilitzada en els refluxos, si fos el cas, i en la despesa de gas o electricitat utilitzats en el calfament d'algunes dissolucions. Però el realment important és que l'alumnat adquireix una major destressa en el maneig dels materials i productes i, sobretot, els crea una consciència mediambiental. L'alumnat ha de saber que està complint amb la primera de les 3 R, que és la de reduir. En el cas de la segona R, també disposem d'exemples per a il·lustrar-lo, ja que molts dels residus generats en les pràctiques s'empren com a reactius de partida d'algunes pràctiques d'altres laboratoris de la facultat o del mateix laboratori. Per exemple, el sulfat de coure que es genera com a residu en una pràctica de química general
es cristal·litza després d'evaporació de l'aigua de dissolució per a la seva posterior reutilització. D'aquesta manera, es promociona l'economia circular que fomenta el canvi d'un model econòmic d'usar i tirar per un altre en el qual es promou el principi de les múltiples R's. Tots i totes som responsables de repensar per a redissenyar qualsevol procés o activitat amb la finalitat de contribuir a reduir, reutilitzar, reciclar o recuperar energia. En el laboratori, els envasos estan correctament etiquetats. Per això, per evitar confondre els residus, només cal llegir les etiquetes. L'aigua de rentada del material que contenia el residu es pot eliminar pel desguàs, perquè la càrrega contaminant és ja molt xicoteta. S'ha de tindre en compte que el gestor de residus cobra per quantitat retirada, independentment de la concentració del residu. És per tant que convé no augmentar el pes total amb l'aigua de rentada. A més, el professorat serà responsable de que els seus estudiants coneguen la naturalesa del residu generat, proporcionant-los la informació adequada perquè puguen decidir en quin envàs ha de recollir-se. Al seu torn, el personal tècnic és responsable de proporcionar uns envasos en perfecte estat que evite trencaments en el trasllat i que estiguen perfectament etiquetats, amb la classificació d'acord als diferents grups. El campus disposa, a més, d'un contenidor per a la recollida selectiva de l'oli usat de cuina, que no ha de ser eliminat pel desguàs, per ser un gran contaminant de l'aigua. També, per tot el campus, hi ha contenidors de recollida selectiva de residus per a paper, envasos de plàstic, tetrabrics i llandes d'alumini. Per tant, la paperera solament ha d'utilitzar-se per a residus orgànics, perquè si es mesclen els residus, es complica el procés del seu reciclatge. Mereix una especial atenció el tema de les tovalloletes de bany que estan arribant a la mar per la seva mala gestió com a residu, igual que molts altres productes que són eliminats incorrectament pel vàter. És igual el color, la grandària o el disseny. Una paperera és l'utensili més ecològic en un bany, o en defecte d'això, una gran bossa de fem quan es va de viatge. És obligació de tots i totes evitar deixar residus en qualsevol lloc.